Iniciativa Barcelona Open Data és una associació que es dedica a promoure la publicació de dades obertes i a transformar aquestes dades en eines tecnològiques que permetin abordar reptes socials del petit comerç, de l'economia social i especialment de l'àmbit de les dones. Tenim un equip específic, Data Woman, que el que fem és buscar dades diverses i construir eines amb dades visualitzades per abordar, per exemple, la violència masclista, la discriminació o la discriminació en l'àmbit laboral. En primer lloc, tenir dades objectives fa evidenciar les discriminacions i les violències que pateixen les dones. I per tant, poder processar moltes dades, per exemple, ens mostra que hi ha 2,2 milions de denúncies en 15 anys que hem representat en el projecte de dades per violència per masclista i, per tant, el gran impacte que té la violència contra les dones, o poder mostrar que la bretxa salarial és persistent al llarg del temps i continuen havent molts punts de diferència entre homes i dones. En aquest sentit, és important disposar de dades i visualitzar-les perquè la societat sigui conscient de les grans discriminacions que pateixen les dones. Però no només això, les eines de dades també han de servir per abordar els reptes, per exemple, per fer millor la prevenció de la violència masclista o els riscos en les dones que pateixen o que posen una denúncia. L'Open Data Day, aquest any, hem decidit dedicar-lo als drets de les dones i a visualitzar l'ecosistema de dones que lideren projectes de tecnologia de dades a Catalunya, basades en dades obertes. I ho fem per dues raons. U, per visibilitzar les dones no són visibles i som la minoria en l'àmbit tecnològic i per tant és important visibilitzar dones que són referents i que creen projectes exemplars, però també és important el contingut, o sigui, reivindicar les qüestions que són l'agenda del feminisme de tecnologia de dades.